Amb un bon 11 inicial, vull guanyar 3 punts de glòria per la porta principal. Bona tarda des de Llums de la Ciutat. Avui tenim a Toni Aire, que presenta el llibre Sí Ministre, basat en la mítica sèrie dels anys 80 i del mateix Una nom. lliga, si no està tot estudiat, si la tàctica fa figa... En teoria podria semblar, clar, sí ministre, i en principi podria semblar que s'entén de què va la sèrie, però tens raó que no té per què saber-se. La sèrie Sí ministre parteix d'un... Clar, al Regne Unit no passa com aquí, els polítics els trien per circumscripció, és a dir, el partit sí que els proposa, però no és un que es presenta amb tota una llista darrere i au, te'ls votaran pack, no, te'l voten per circumscripcions, no? Doncs el Hacker, el James Hacker, que és el protagonista, guanya les eleccions al seu districte. És un personatge que li és molt molest a la que arriba a ser primera dama, a primera ministra, perquè és de l'altra facció interna al partit, però li dona un càrrec com per tenir-lo content. I li dona un ministeri horrible, que és el d'Afers Administratius, que representa que és com el ministeri dels funcionaris, el ministeri que ha de controlar els funcionaris de tots els altres departaments. I aleshores ell s'ho agafa molta il·lusió, tothom li diu això és una tomba política, te l'han donat perquè t'enfonsis, no es pot aguantar, i llavors el paio no s'ho agafa amb alegria, molt d'idealisme, i vol fer un munt de coses, però es topa amb la figura del secretari permanent, que és com un funcionari del rang, que és com el segon del ministre, que aleshores ell encarna, diguéssim, tot allò que tenen les institucions d'immobilista, de conservador, és a dir, aquelles institucions com l'Església que duren tants anys, o com les grans institucions judicials que encara avui en dia els jutges van amb perruca i coses d'aquestes, doncs aquelles persones que fan que una institució sigui el que és durant segles, un d'ells és el Humphrey, és un personatge que tot canvi, tot a punt de cosa que s'hauria de fer d'una altra manera, el trauma, llavors posa tots els pals possibles a les rodes perquè no passi. Llavors és una tensió contínua durant tota la sèrie, unes vegades guanya un, una vegada guanya els altres, entre un que vol canviar coses i l'altre que no li vol deixar fer. Llavors la gràcia està en que és amb humor, és a dir, clar, podria ser dramàtic, però no, és amb humor i home, ara amb el pas del temps sabem el desenllaç, perquè clar, saps que es va fer després una sèrie, el que aquí se'n diu un spin-off, és a dir, una segona sèrie d'això, que se'n diu Sí, primer ministre, per tant intuïm que al ministre no li va del tot malament. És això, és el dia a dia, els personatges són tres, el ministre Hacker, el Humphrey, que és el secretari permanent, i el secretari personal del ministre, que és en Bully, en Bernard, que també és un personatge molt interessant, és un personatge que, diguéssim, posa el punt aquell punt british, molt d'ironia, de sarcasme, de treure punt a les frases, de donar-li la volta als sentits, a vegades per desesperació dels altres. I ja està, ells són bàsicament els tres protagonistes, res a veure amb els CSIs i tot això, perquè clar, ara els CSIs i tot això et gastes una mà de coses de calés amb escenaris, amb efectes, etc. Jo, bàsicament, sempre passa amb escenaris interior, i quasi sempre o al seu despatx o al despatx del Humphrey, i malgrat això té un dinamisme, té especial gràcia. Per als gols em posaré una cuirassa per si d'entrenar. Concretament, que és el temps que m'he estat fent això. No va sortir de mi, jo veia la sèrie, m'havia llegit el llibre en anglès, m'havia llegit el llibre en castellà, jo sí un nivell de malaltia important hi era, però mai m'havia plantejat de fer la versió en català. I ell em va venir un dia i em va dir, escolta, és que he demanat els drets del Yes Minister per publicar-lo en català. I em va dir, no tindries tu un raconet allò entre cosa i cosa que fas per fer-ho? I sí, vaig dir que sí. Jo vaig igualar-lo a nivell d'inconsciència, diguéssim. I cols, vaig m'enduc una carbassa. I una defensa adequada. Feia molt que no l'havia vist i fa no gaire, farà també cosa d'un any o any i mig, em vaig comprar el pack de la sèrie, de DVDs, del Sí Ministre i Sí Primer Ministre, que he de dir que a mi m'agrada bastant més el Sí Ministre, I aleshores, revisitar-la una altra vegada i tornar a riure, perquè feia tants anys que no la veia, vaig dir, hosti, doncs no ho sé, pot estar divertit. Tan complicat no serà, vaig pensar, no tenint ni idea del que m'esperava. Però sí, farà un any i mig, una cosa així. Amb centrals ben contundents, la prudència i la paciència... I jo quan va acabar vaig dir nunca mais, és a dir, era la meva màxima, és a dir, jo no podia més amb això, perquè és molt complicat, és a dir, jo he entès que això és feina de professional, és a dir, jo soc periodista i no soc traductor, i aleshores per fer de traductor sort d'internet, sort dels amics,
sort de tenir altres versions que et puguin anar ajudant, perquè és que si no és una feina molt difícil. És a dir, jo aquest llibre m'he arribat a llegir, rellegir, fer i refer doncs una quinzena de vegades. És a dir, jo al final el volia escanyar ja el ministre, però clar, jo crec que part del mèrit que té el llibre és que fins i tot al final, a l'última lectura, reia. És a dir, encara em vaig descobrir a mi mateix rient algun gag o algun tros i té molt de mèrit això, perquè jo crec que no hi ha hagut ningú que ho digui més a aquest llibre que jo, en certs moments. Després ja ha passat, ara ja l'estimo, no? Però és així. En tot moment. Si les coses van mal dades... Bueno, a mi m'agrada més la paraula malalt, és a dir, jo la malaltia la tinc, això és així, doncs sí, hi ha fricandó també, que ens agrada les sèries, jo soc malalt de sèries i m'agraden unes quantes. D'aquesta de temàtica política m'agradava molt l'Ala Oeste i la Casa Blanca de West Wing, i encara me la passo alguns trossets, alguns capítols seleccionats, veig allò que vull recordar, perquè a més dona molt bones pistes, no? Hi ha una anglesa molt bona que es diu The Thick of It, que estan donant ara, i van fer una pel·li fa no res l'any passat, a finals de l'any passat, que es deia In the Loop, amb el del Soprano, que no sé com es diu, l'actor del Soprano, el protagonista principal, però bueno, és com una sèrie molt... És com un Si Ministre Reloaded, és a dir, és com un passat per les edats del segle XXI, o molt més malallet, és humor però més bèstia, bastant més bèstia, no? El Si Ministre té respira una cosa així com sofisticada, té com un deix molt british, molt british. L'altre és un british ja passat pel hooliganisme, no? Directament, llavors ja no és el mateix però té gràcia. I de sèries sí, em miro moltes, bàsicament és el que miro a televisió, el que passa que ja són temes diferents, ja no són exactament temes polítics. Penso planta l'autobús, 4 frases... Sí, a mi ara dels últims temps la que m'agrada molt és Bones, per exemple, que la donen a la Sexta, El Mentalista m'agrada bastant, miro bastantes sèries de la Sexta, de fet, i Padre de Família és una cosa molt mítica també. Dades i que passin els minuts. En principi jo diria que no, perquè necessitaria descansar. El que passa que és cert que està a l'espera, està com esperant, com en una reserva, un llibre col·lectiu que vam fer sobre les eleccions europees últimes, però ja està fet. Per tant, si surt, a més serà només un capítolet i ja estarà fet. I alguna cosa amb un altre professor d'aquesta casa tenim, que estem... És que és això, no tenim solució, és a dir, jo ara no tinc ganes de fer-ho, però a la vegada estem apretant ja algun editor perquè s'animi a fer un projecte de llibre que trobem que serà molt interessant i per cert amb una sèrie de televisió com a vincle també. No puc avançar més. És intentar fer com un diccionari de conceptes a partir d'una sèrie que és bastant de culte i jo crec que ja tothom ho entendrà. Un shawarma amb tu és el millor que hi ha. Els meus llibres per a masoques, tot i aquest últim no, aquest últim és divertit, és a dir, el del Si Ministre és divertit, els altres són molt assaig i... Home, jo el dels Spin Doctors m'ho vaig passar especialment bé, perquè és un llibre que combina la part més totxo, diguem-ho així, o si no la part més teòrica sobre la comunicació amb casos, i això ja és més periodístic, i això diverteix, és a dir, trobar aquella altra cara als personatges, als protagonistes, i això m'ho vaig passar molt bé. I Si Ministre és molt divertit, és que és molt divertit. Jo ja et dic, perquè jo rigui encara ara llegint-ho, ja no el llegiré més, ja oficialment ja ara me n'he de treure, però perquè jo hagi llegit fins al final ha de ser una cosa divertida. A més té un humor, és a dir, té uns diàlegs ràpids, molt intel·ligents, molt, diguéssim, subtils en alguns moments, però rutlla molt bé i l'entén tothom. És a dir, tothom ho entén, perquè clar, ens mostra uns personatges, uns estereotips, que encara que hagin passat 30 anys, perquè aquesta sèrie és dels anys 80, i el llibre el va fer el 84 també, però és que són totalment actuals. Jo mirava aquesta sèrie, jo llegia el llibre, jo l'anava reescrivint, i veia personatges d'avui en dia claríssimament, és a dir, tenim consellers que semblen el pobre ministre Hacker, però diguéssim, rebaixats moltíssim en quant a nivell intel·lectual, etc. Sí, és així. No, per tant, recomanacions, home, jo aquesta la recomanaria molt, que la revisitéssim, està a les FNACs i companyies, hi ha tot aquest tipus de llibreries que tenen sèries. I aquesta de Thick of It, ja que hi ha coses d'aquestes a internet que et pots baixar sèries,
doncs encara no ens ha arribat, ja veurem quan triga, segurament si la fan a la 2 o a TV3 ens la posaran a les 2 de la matinada i la trauran un dia, l'altre la posaran i la tornaran a posar, per tant te la pots baixar fàcil d'internet, negaré haver-ho dit, però i te les mires i t'ho passes bé. Que no puc suportar. I em reservo a la banqueta un parell de...